Aire pur. Guanya temps. Més estalvi. He recuperat sabors i olors. Pell més lluent. Recuperar la independència. Gestió emocional més adequada. Menys refredats. Satisfacció. Més llibertat i més autonomia. Suma salut. Millora l'autoestima. Deixar de fumar no ha de ser només una intenció, sinó que també ha de ser una decisió. Dents sanes. Evita el envejecimiento prematuro. Més vitalitat. Menys risc cardiovascular. Millor capacitat pulmonar. Qualitat de vida. Major resistència física. No sóc addicte a cap substància. Menys risc de càncer de gola i de pulmó. És un bon exemple per als teus fills i les persones que estimes. Els petons lliures de fum. Millor concentració. És el millor per la teva salut i per la teva família. Decidir no fumar implica escollir la vida. Deixa de fumar i comença a viure.